El matí de Catalunya Ràdio. El triomf és normalment el motiu de, la llum, dels focus, de les entrevistes, de tot plegat, però quan un ha passat segurament el que tu has passat, aquest triomf es pot digerir molt millor, es pot explicar molt millor. La sensació que tenim els que no hi entenem gens és dir, aquí el que té més nassos és el que guanya les curses. Sí, mira com arrisca, mira com plega aquest. Sí, és una teoria de, barri, no? Però no, no és així, no? Perquè sí que és veritat que la valentia és important, és una de les virtuts que ha de tenir un motociclista o qualsevol esportista. Però no, no deixes de ser un, no sé, un tonto motivat, no? Per dir d'una manera, i això no arribes enlloc. Jo crec que hi ha d'haver la valentia, el coneixement, l'habilitat, tota una sèrie de qualitats amb un cert equilibri. I aquest equilibri només te'l dona l'experiència, el temps, el coneixement d'haver passat doncs, una llarga trajectòria, d'haver comès errors. Parlem d'aquests passatges. Hi ha una cançó que podríem buscar que es diu Long Time Coming. No sé si el punt d'inflexió és el greu accident, el fet que t'hagin de treure la melsa, de dir, ai, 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 jo ja no sé si la meva vida serà igual a partir d'aquest moment. I, evidentment, allà ja em va canviar molt la vida. Dic més la vida perquè canvien els valors, no? En un moment d'estàs platòric, estàs a dalt de tot, i en un moment doncs, et dones compte de la fragilitat humana, no? I de la vida. I allà et planteges una mica... Jo no volia tornar a córrer mudo, no? En aquell moment. Jo el que volia era tornar a ser normal, no? Tornar a veure, tornar a caminar, tornar a fer aquelles funcions vitals que no li donen importància perquè les tenim, però en un moment donat, quan les deixes de tenir... et dones compte de lo importants que són, no? I estàs parlant ara... de caminar, estàs parlant de tornar a veure. Sí, perquè em vaig quedar... Ja no estem parlant de motos. Em vaig quedar paralitzat de mig cos. Jo crec que són coses que poden passar, no? I malauradament passen a molta gent, encara que nosaltres som inconscients i així és una mica la vida, no? Davant d'això, un diu, escolta, amb la moto ja no l'agafo més. Bueno, aprens a relativitzar una mica i segurament ara aprenc molt a valorar el que m'ha passat, el que he viscut, perquè quan vens d'allà, doncs, saps realment la importància, el valor que té la vida i també la fragilitat, no?, lo fràgils que som en un moment donat. Uh-huh. Com torna aquesta relació amb la moto després d'aquest moment? Amb molta por. Te la mires, imagino, sí. Abans de pujar-hi. Vaig tenir molta por. Vaig tenir molta por els primers moments i ansietat, inclús, i vaig treballar molt amb un psicòleg, el Pep Font, del carrer de Sant Cugat, que em va ajudar molt, entre altres persones. La veritat és que agraeixo molt a tota la gent, inclús a la gent que em va animar i em va recolzar. Quina és la idea psicològica que et fa avançar? Era un repte personal. No volia, la por era un rival, però no. I amb algú que havies de negociar, i crec que continua sent així. No? També he superat altres pors, no? Sobre el por a vegades la por a guanyar, no? La pressió aquella que jo havia sempre advertit una mica de quan estàs lluitant per un campionat o un moment molt important... Doncs no sapiguer donar el màxim de tu mateix, no? Jo crec que les grans virtuts de grans esportistes és quan són capaços de donar el màxim, inclús més, als moments que toca. I per això he estat molt satisfet també aquest campionat, perquè he estat capaç de fer-ho millor que mai al moment que tocava. Uh-huh. Que era una de les coses que jo també havia sofert una mica i no havia sigut capaç de fer, amb la qual cosa, pues, en tots els aspectes, tant personal com esportiu, ha sigut un èxit i em quedo molt tranquil en aquests moments. Segurament és una pregunta que es fa moltes vegades a l'atzar, quan algú molt jove guanya immediatament, o algú fa un gol, immediatament anem a preguntar, a qui li dediques? Segurament a què li dediques, en el teu cas, té un altre valor i té unes altres fotografies que passen per la ment quan dius, sí, d'acord, al final és un títol, és un triomf, apareixerà en un llibre, em durarà no sé què, però per mi... aquest èxit representa això i li vull dedicar a aquestes persones. Quan creus la ratlla, amb qui és el primer que penses? Ostres, em vaig quedar en pau allà, em vaig quedar molt tranquil. No, no vaig pensar... Vaig pensar pues, una mica... No, vaig tenir un flash, no... Vaig quedar molt... No vaig tenir cap pensament. Quan vaig passar la meta, m'ho han demanat i la resposta... Aviam, la resposta em vaig quedar molt tranquil, no? Molt satisfet. Personalment, i després el que em va agradar més va ser l'abraçada del públic, no? Una abraçada uh-huh. sincera, d'acord, vaig alegrar molta gent i poder aquesta va ser la millor recompensa, també. I ara què? Bueno, ara res, buscar nous reptes i buscar nous estímuls i crec que podem continuar millorant, no crec que les capacitats humanes tinguin límit i el fer les coses tampoc, no? Una abraçada forta, Xeca. Moltes gràcies. A tots vosaltres. Aquí.
Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.